Hola, sóc en Jordi, us parlo des d'aquí del bosc, al costat de les nostres protagonistes, que són les abelles aquí amb les arnes, aquestes són del David, i estic aquí perquè us volia parlar d'un dels components que moltes vegades no es coneix de les abelles, que és el pròpolis. És una substància, de fet, formada, diuen, per més de 180 components, la majoria són resines, que les abelles recullen dels arbres i porten cap aquí, cap a les arnes, per sellar-les, perquè no hi entri cap bitxo a dintre que els pugui interferir en el seu ecosistema. I si de fet n'entra algun, el que fan és recobrir-lo amb pròpolis perquè no es podreixi dintre de l'arna i no els afectin el seu ecosistema interior. Tot aquest coneixement del pròpolis jo el sé gràcies a la Mabel Aparicio, que va ser pionera del pròpolis a l'Argentina i que m'ha explicat com elaborar-lo a partir del pròpolis que s'extreu d'aquí, de les caixes. Jo el faig en propilenglicol, segons m'ha dit ella. És una fórmula de fer-lo diferent respecte a la majoria de pròpolis que podeu trobar en el mercat, que estan fetes amb solucions hidroalcohòliques, i això fa que aquest pròpolis sigui molt més agradable tant en pell, ara en parlarem, com també en boca. És molt més agradable de prendre, donat que no té alcohol en la seva elaboració, alcohol etílic o de cereals. Les propietats que té el pròpolis són increïbles i n'hi ha infinitat. Me les he hagut d'apuntar perquè si no, no me'n recordo. És antioxidant, antibacterià, antivíric, cicatritzant. El tema de la pell m'està sorprenent moltíssim perquè si s'utilitza la pell per exemple, ara a l'estiu, que amb la calor se t'enceta una mica, els grans aquests típics o les picades de mosquits, si us hi poseu una mica de pròpolis, veureu que de seguida us alivia el dolor, la molèstia, i cicatritza molt ràpid. És un gran cicatritzant. Si teniu ferides o teniu algun tall, poseu-vos-hi pròpolis i veureu com cicatritza. Per això és important també com s'elabora el pròpolis perquè després el puguem aplicar directament a la pell i no ens faci tanta cuissor, sigui com més agradable. I aquest fet amb propilenglicol a mi em trobo que és molt agradable fins i tot en pell. Estic investigant també tot el que és la part de cremes hidratants amb pròpolis, de fer-les casolanes, de xampú pel cabell també amb pròpolis. Tot això ho vaig investigant i provant, sempre abans de dir-vos-ho m'agrada provar-ho jo, i quan tingui novetats ja us ho faré saber de si em funciona o no. És antiinflamatori, com us he dit, és analgèsic en el cas de dolor, antitòxic, i també per la boca va molt bé per fer això, glopejos amb pròpolis per netejar després del raspallat. Trobareu també cremes dentals amb pròpolis. A mi sempre m'agrada fer-me jo els components perquè tinguin els mínims d'elements a l'elaboració, però això és una cosa meva. Aquesta recepta de fer el pròpolis la trobareu a la web de Conscientia, allà trobareu com es fa, les proporcions, etc. Però és un component que desconeixem, almenys jo desconeixia, i el tenim a l'abast, i aquí vull agrair a la Sara, el Joan Marc, a la Fina, al David, que em donen pròpolis, rescat d'aquí de l'Arna, per jo poder elaborar-lo després en tintura, i aquesta tintura prendre'ns-la amb gotes. Coneixem molt el tema dels refredats, jo crec que és l'ús que més coneixem. Quan estic amb mal de coll em prenc pròpolis. Sí, va fantàstic, però té moltes més propietats, com us he dit. I fins i tot pels llavis, els que ens tingueu herpes labial, amb una mica de pròpolis, que de fet ja hi ha cremes labials amb pròpolis, jo he trobat que em va fantàstic, que no hi ha problema, vull dir, calma molt ràpid l'herpes fins i tot i la sequedat dels llavis. Per tant, com sabeu, a mi m'agrada sempre investigar i treballar amb productes naturals i propers, i aquest n'és un, el tenim aquí a l'abast, i així ens ajuda a cuidar-nos millor i respectem sobretot a les abelles. Veieu que aquí també hi ha trampes que té posades per les asiàtiques perquè estan fent molt de mal a les abelles d'aquí. Doncs bé, les hem de cuidar, les abelles, ens ajuden en l'ecosistema i ens donen aquesta substància, a part de la mel, que ja coneixem i que és boníssima. Per mi el pròpolis és la descoberta de què podem utilitzar per cuidar la nostra salut i d'una manera natural, pràctica i molt propera. Si esteu interessats em contacteu i si puc us donaré més informació i com sempre gràcies pel vostre temps.